remarcar la importància que el jovent d'Igualada, en una franja d'edat on s'està patint els efectes d'una manera increïble i salvatge d'aquesta crisi capitalista, amb més del 50% del jovent en atur, volia sobretot remarcar això, la necessitat de tenir espais d'autoorganització, espais on poder enfortir els llaços entre les persones que lluitem per un món més just i també per una comarca de l'Anoia més justa i per una Igualada més justa, i és essencial tenir espais on poder-nos trobar, debatre i tirar endavant projectes i propostes polítiques que d'alguna manera comptin amb la implicació d'aquesta joventut i també amb la implicació de les persones en la presa de decisions de la política, que no només es fa als ajuntaments, sinó que es pot fer també en els espais autoorganitzats i autogestionats. Tenir cases, edificis buits és un perjudici social terrible, i més en una societat on es necessiten aquests espais per construir democràcia, per autoorganitzar-nos, per començar a assajar una altra societat que volem i desitgem. Tenim molts pisos i molts espais buits que han de complir la seva funció social i és molt necessari que la societat es mobilitzi per recuperar aquests espais.